Nosaltres som un grup de voluntaris, tots, bueno, la gran majoria hem estat als camps de refugiats i una vegada hem fet l'ajuda que hem pogut allà, el que volíem era fer una mica de tasca d'incidència i de denúncia des d'aquí i vam pensar, doncs, des de la brigada Eco i Domeni, de la qual formo part, i des d'altres organitzacions en favor dels drets de les persones refugiades, que seria interessant visibilitzar la situació dels refugiats davant de la seu de la Comissió Europea aquí a Barcelona. I hem vingut aquí durant els actes que han estat tots aquests dies aquí, la gent acampada per donar suport al drama, el drama social que s'està vivint allà a Idomeni, els camps de refugiats, els tancaments que hi ha a les fronteres, i és una mica aquesta sensació de vergonya de sentir-te europeu. Nosaltres som Charango i avui hem tocat una mica aquí a l'acampada. De fet, alguns portem des de dissabte aquí, perquè amb molta gent que està aquí acampada ens hem conegut als camps de refugiats. Nosaltres vam viatjar a Idomeni una mica per veure amb els nostres propis ulls i conèixer en primera persona aquesta rebotiga d'Europa, no? I conèixer sense que ningú ens ho expliqui sobre aquesta sustentada, aquesta bombolla o aquesta fortalesa. La solució, evidentment, és una solució política i passa per fer pressió i sortir al carrer. I el que intentem nosaltres és aprofitar el que es pugui l'altaveu del grup per arribar a la gent que ens segueix i intentar, doncs anar explicant l'experiència pròpia, l'experiència de les companyes, a tota la gent i que ens aconseguim moure per moure els que tenen la clau, que són aquesta gent que estan aquí dalt treballant a l'ordinador i que no saben res de la gent que està a les fronteres.